Visca una illa tranquil·la que com totes ses illes la roda la mar. Gent de pell forta i cremada pel sol i sa terra i que tot mos en dà. Els nostres costums pagesos que entranyen històries d'un temps molt llunyà. I aquella vella flauta que so fa plorar. Visca Formentera, allí hi nascut jo, sa terra que en primavera venen a orenelles, venen d'emigrar. Visca Formentera, allí hi nascut jo, sa terra que en primavera venen a orenelles, venen a niuar. Visca una illa tranquil·la que com totes ses illes la roda la mar. Visca una caseta blanca coberta de taula que en su temps va aguantant. Visca una illa tranquil·la que com totes ses illes la roda la mar. Gent de pell forta i cremada pel sol i sa terra i que tot mos en dà. Els nostres costums pagesos que entranyen històries d'un temps molt llunyà. I aquella vella flauta que so fa plorar. Visca una illa tranquil·la que com totes ses illes la roda la mar. Gent de pell forta i cremada pel sol i sa terra i que tot mos en dà. Els nostres costums pagesos que entranyen històries d'un temps molt llunyà. Susana Cardona, pintora, la teva exposició Terra, què és el que pot trobar el visitant aquí? Es pot trobar una quinzena d'obres dedicades a la nostra terra, a la nostra cultura, tratades amb molt de respecte, molta varietat de materials, d'òleo, de tints, de tinta xina, una varietat de la nostra terra. És una barreja d'estils i de productes, que no acostuma a ser molt habitual en pintura, no és així? Sí, això és la veritat. Crec que vull buscar el meu sello, la meva identitat, i amb això crec que l'estic trobant. Hem buscat pigments naturals a base de materials purs de la nostra terra, treure-los i plasmar-los en el quadre. Jo crec que això és el que dona més realitat i més puresa a les obres. Veiem darrere teu la Joven Dolores i veiem molts oficis antics o pràctiques antigues, la majoria d'ells probablement ja s'hagin perdut a Formentera. D'on et ve a tu aquesta inspiració? Aquesta inspiració jo crec que ve de molt endarrere, de recordar tots els nostres avantpassats, la nostra història, els nostres abuelos, el que van lluitar i van treballar per arribar fins on estem ara, i crec que hi ha que donar-li veu i sobretot una imatge per als nostres fills que sàpiguen d'on venim i segueixin les nostres arrels. Com arriba Susana Cardona al món de l'art, al món de la pintura? És algo molt casual, perquè vaig arribar i he arribat per quedar-me, perquè ha estat un camí impressionant, ha estat una història que jo crec que encara estic per allà dalt, i quan toqui terra i descobreixi realment on estic i el que estic fent i tota aquesta història tan preciosa que estic escrivint jo mateixa, jo crec que això per jo és una satisfacció.